Hola, què tal? Paraigües amb Mao Chartres per la baixeta petita. Avui és dimecres 18 de setembre i això és el Tarragona Daily, on us expliquem tot el que has de saber de la ciutat de Tarragona durant la jornada d'avui. I comencem explicant que avui es celebra la Santa Tecla Petita. L'acte comptarà amb el seguici petit, que ja s'ha consolidat dins la festa major tarragonina, en què es reprodueix de forma reduïda el bestiari, els balls, els entremesos i fins i tot també una colla castellera. El ball de Diables Petit, el drac, el bou petit, la vibrieta, el griu, el ball de Serrallonga i entre altres elements com la ligueta, el llonet o la cucafereta seran els principals protagonistes de l'acte. De fet, aquesta tarda ha explicat la consellera de Cultura Sant Ramos al programa Carrer Major la importància que té la baixeta petita. Sí, sí, de fet la Santa Tecla Petita té tanta importància com la Santa Tecla Gran, no? I jo crec que aquí les entitats estan fent una tasca molt interessant, perquè si d'una cosa també hem de tenir cura és de la continuïtat de la nostra festa i de la continuïtat doncs, de tots els elements que comporten el seguici, del bestiari, els gegants, els capgrossos, els balls, i perquè això passi, doncs tota aquesta feina que fan les entitats amb la Santa Tecla Petita, amb el seguici petit, amb els balls petits, les peces petites, és importantíssim, no? I per això és imprescindible que hi hagi aquests espais també perquè els més petits doncs, puguin continuar amb aquesta tradició i ens garantim la continuïtat de la nostra festa i de la nostra cultura, i tant. I si aneu amb tren o bicicleta o autobús, potser haureu participat en la 11a edició de la cursa de transports que s'ha celebrat a l'estació de tren de Tarragona avui mateix. Un total de 20 participants han participat en aquesta trobada que ha tingut com a destinació final l'estació de tren de Tarragona. Una cursa que ha tingut el seu sentit reivindicatiu pels problemes que ocasionaran les obres del túnel de Roda de Barà. Recordem, tall de fins a 9 mesos entre el Camp de Tarragona i Barcelona, més que un problema, i que si no heu agafat el tren, doncs és l'ocasió de fer-lo ara, perquè després no el podreu agafar. I en successos hem de lamentar que un jove ha acabat agredit amb una arma blanca al barri del Serrallo. Els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís a 9:15 després que la víctima entrés sagnant en un dels restaurants pròxims al moll de pescadors demanant ajuda. En arribar al lloc dels fets, el servei d'emergències mèdiques va atendre el jove, que va ser traslladat en estat conscient a l'Hospital Joan 23, mentre que els Mossos van iniciar un dispositiu de recerca per localitzar els agressors o algun indici sobre què havia passat. Notícies tristes i que els Mossos esperem que treballin per esclarir aquests fets i que, evidentment, nosaltres condemnem. Jo marxo, però si recorda que si vols rebre les notícies més destacades al teu WhatsApp, només t'has de subscriure al 640 94 45 66. El Tarragona Daily és una coproducció de Radio Ciutat de Tarragona i la xarxa de comunicació local. Fes-nos part de la teva rutina. Nosaltres tornem demà. Adeu.